estrenem un pas doble, dedicat per cert a un músic. Socarrat i Vilero, del compositor Jordi Rivera, una obra dedicada al músic, exmembre de l'Ateneu Musical, Pere Tort, que per cert els seus fills toquen en aquesta banda, nascut a Cocentaina, d'ahir lo de Socarrat, i Viler, d'adopció i de cor. Dirigeix l'obra el seu autor, Jordi Rivera Francès, per favor.
Pas doble Socarrat i Vilero de Pere Tort, dedicat a Pere Tort i composat per Jordi Rivera, autor que avui ens ha acompanyat i ha dirigit la banda. Ara seguim amb aquest concert de música festera. Les campanes toquen